Hi ha històries que es cultiven amb paciència, que neixen de la terra, del sol i de la feina constant. Aquesta és una d'aquestes històries, la història de la denominació d'origen Tarragona. 80 anys de vins que parlen del nostre paisatge, de la nostra tradició i de la nostra gent. La història de vi a Tarragona es remunta a més de 2.000 anys. Ja els romans portaven àmfores plenes de vi per tot l'imperi, però no va ser fins al 1945 quan es va formalitzar la denominació d'origen Tarragona, amb la voluntat de protegir i donar valor als nostres vins. Enguany es celebren els 80 anys de la creació de la DO, que crec que deu ser el 45. Sobretot es va crear per protegir l'origen i la qualitat dels vins dolços, perquè Tarragona era una gran exportadora de vins dolços i d'elaboració. Fins a l'any... Jo tinc records dels anys 70 i pico que encara el vin dolç era molt important. Potser el 50% de l'elaboració de la DO eren vins dolços encara. Jo recordo anar per les diferents cellers de Tarragona, moltes vegades demanant contrastar analítiques perquè fèiem l'acidès volàtil, anàvem a l'enològica a contrastar que el resultat havia donat bé, anàvem a un altre celler i coneixia els meus companys, per tant conec la Tàrraco Vinícola, De Muller, López Bertran, Dalmau Germans, cellers Tàpies, que era el que jo treballava. Eren uns inicis molt familiars perquè la gent ens coneixíem tots. Sí, el nostre celler va ser fundat ja fa més de 170 anys d'història i, de fet, va ser un dels cellers impulsors de la DO. Tarragona era una zona vitivinícola amb un comerç internacional bastant important, sobretot el port també estava bastant enfocat a tot el que era comerç de destil·lats, de licors, de vins, cosa que en el temps ha anat canviant. Estem parlant de fa 80 anys, doncs llavors buscàvem vins. A banda de que les instal·lacions i les tecnologies i els coneixements que es tenien en aquella època eren els que eren i també en aquest sentit s'ha evolucionat moltíssim, però vaja, el que es buscava llavors eren vins amb més grau, vins amb més intensitat colorant, vins més contundents. I ara es busca alguna més refinat, més finura. Les cooperatives, tant aquí a Tarragona com a la província, i en general a tot Catalunya, van tenir un paper molt important abans dels anys 60, podríem dir, però cap als 70 les coses van canviar i un esperit, podem dir, empresarial va començar a ser necessari en el sector per canviar i transformar l'economia. Podem dir que el vi es feia de la mateixa manera des de fa 2.000 o 3.000 anys fins al començament del segle XX. I després de la filoxera va ser un moment molt important en el qual van començar a canviar les coses al camp i a partir dels 50 o 60, amb l'entrada del tractor, també va ser una ajuda en el camp i un canvi de tracció animal a maquinària. I després els 80 en els cellers, o sigui que les elaboracions en el celler del vi també van canviar radicalment a partir dels anys 80. I sobretot va canviar la qualitat dels vins perquè es va passar d'elaboracions molt artesanals a tenir l'acer inoxidable que permetia tenir uns vins sense problemes de contaminació, de vinagrament, etc. Amb el temps, el sector vitivinícola ha viscut una autèntica revolució, de la producció a granel a l'elaboració de vins embotellats de gran qualitat. La DO Tarragona ha sabut adaptar-se, innovar, defensar la seva singularitat i continuar sent fidel a la terra. Jo he notat un canvi molt gran dintre de la denominació d'origen des que vaig entrar fins al dia que vaig sortir i a dies d'avui. No és el mateix fa 80 anys com se treballava el vi, amb l'elaboració, ja des de la vinya mateix, sinó després quan entrava a les bodegues, de com s'elaborava el seu dia o com s'està elaborant avui en dia, amb les premses pneumàtiques, amb dipòsits d'acer inoxidable, amb unes fermentacions controlades, amb uns tancs refrigerats per contenir sempre la mateixa temperatura. He vist
com s'ha deixat de produir a arribar a produir el que realment es necessita per posar dintre l'ampolla, amb la qual hem aconseguit amb això que tinguem uns grans vins i que no sigués de cara a la producció alta, sinó de cara a una producció amb qualitat. S'ha treballat moltíssim en aquest aspecte i estem recollint els seus fruits. L'estació enològica de Reus, com la resta d'estacions enològiques, neix de la voluntat de donar un suport al sector, un suport bàsicament tècnic, bàsicament científic, però molt aplicat, molt per resoldre els problemes del dia a dia. L'estació de Reus va ser molt important, precisament abans en el canvi de segles XIX-XX, i després va tenir una mica una davallada juntament també amb la de les cooperatives, amb el canvi i transformació del sector. Però veritablement era un punt clau per fer les anàlisis del vi, el control de les exportacions, etc. O sigui, ha sigut sempre un suport en el sector. L'estació enològica és clau per la professionalització del sector. Al principi del seu recorregut històric era una escola d'enologia, va ser una de les primeres escoles d'enologia que van existir, és una de les fonts de les primeres professionalitzacions, de les primeres tongades de gent que va sortir amb una certa formació tècnica cap a la vinya i cap als cellers. Jo crec que l'estació enològica de Reus va ser un bon punt de referència a l'hora de plantacions de les vinyes, a l'hora de tindre un control, una regulació, una manera de fer, una manera de treballar i una manera d'enfocar l'estació enològica cap als cellers a dir com realment s'havia de treballar aquells vins per tindre el seu potencial que avui en dia volem. Doncs la creació de la universitat va suposar un aprenentatge en tot, en el camp i en les tècniques del celler, i una valorització de la professió d'enòleg, que pràcticament estava exercida per farmacèutics i químics. És una facultat que està traient avui en dia uns excel·lents enòlegs que porten les seves noves experiències de cara al nostre sector, al vitivinícola, com ho han de fer des de base ja, per després treure unes ampolles que siguin realment les que el consumidor vol. El cor de la DEO són les persones, famílies que han dedicat la vida sencera a la vinya, avis que planten i cuiden les vinyes pensant en les generacions que vindran, joves que recullen el testimoni i innoven, dones que lideren els cellers amb visió. Ells es dedicaven a produir raïm, a la viticultura, i quan el Gerard i jo ens vam fer càrrec de l'explotació familiar, vam decidir també embotellar una part del raïm que produïem. La primera collita que vam elaborar va ser el 2014, però diguem que la història familiar de viticultors ja ve dels teus besavis o rebesavis. Els meus besavis van comprar aquesta finca i els meus avis i el meu pare la van portar i jo la vaig continuar. I quan ha arribat el moment del relleu ha sigut quan jo m'he retirat de la pagesia. I nosaltres, a més de pagesos, hem començat a elaborar vi amb DEO Tarragona. Actualment, Molí de Roer, estem la quarta generació al capdavant. El nou Jordi, que porta les vinyes i és qui treballa els olivers, la vinya i tota la terra. Jo estic al celler, més de tasca comercial i tot el que és oficina. I els pares, el Ramon i l'Aurea, que encara ens ajuden en tot el que poden. I sobretot la maquinària. Vull dir, nosaltres elaboràvem en dos contínues, que en deien morons, que entrava el raïm per un puesto, sortia el suc per l'altre i la brisa cap a la colera. I a fer trulls de vi, Volum i molts litres. Sí, arribàvem a fer 1 milió de litres de vi. Actualment no. Millor que hagi plegat. Millor que hagi plegat perquè, clar, és un canvi tan radical, perquè quan teníem productes que se solucionaven totes les plagues, a l'ecològic no és així. Ha canviat totalment, per tant, un gran descans haver evaporat al seu costat. Diguem que es va passar com d'un moment de produir com més quilos per hectàrea, els últims, 15 o 20 anys, s'ha passat a apostar més per la qualitat. Ha canviat el consum de beure vi, la manera de beure vi ha canviat. Vosaltres, la vostra generació i les generacions de més amunt, esmorzaven amb vi, dinaven amb vi i sopaven amb vi. Avui en dia el vi ha passat a ser una cosa més social, més festiva. Llavors, la gent aprecia més un producte acabat, amb una etiqueta, amb un segell de qualitat, com podria ser el d'una DEO. Jo crec que avui en dia
el que tu dius, la teva visió, que ells deien marxeu, estudieu, sobretot a les zones rurals, estudieu fora i guanyeu la vida, ostres, el fet de dir jo em guanyo la vida treballant la terra, traient un producte, és una bandera. No vol dir que sigui fàcil, continua sent molt complicat, però és un valor positiu. El fer de pagès o la vida rural ho veig com un conjunt també de que sobrevisquin els pobles d'aquí a la zona. No només, a part de l'agricultura, però també els pobles. Això no és només treballar a la terra, sinó que si tens fills portar-los a l'escola, si dins el poble fan activitats participar-hi, o sigui, és com un conjunt de mantenir l'estructura del món rural. I si s'acaben els pagesos, tot això també s'acabarà. Per tant, la gent que es vulgui quedar al món rural i treballar a l'agricultura, ostres, tant de bo cada vegada n'hi hagués més perquè no es perdin els pobles o la vida rural. Avui la Deo Tarragona és sinònim de qualitat, autenticitat i caràcter mediterrani. Vins que són reflex de la riquesa d'un territori que va ser triat per les grans civilitzacions. En el comitè de TAS no recordaria l'any que es va iniciar, però probablement devia ser quan es van començar a fer les qualificacions reglades dels diferents vins que optaven a tindre el sell de la denominació d'origen. Jo vaig ser dels primers perquè es demanava als diferents cellers que enviessin professionals, tastadors, per poder qualificar els vins que es presentaven després a la qualificació, perquè, com sabeu, hi ha unes analítiques per optar a la qualificació, però també un tast organolèptic, i aquest tast era el que feia el comitè de tast. Pertany al comitè de tast, se'm va convidar com a membre d'aquest tast, d'aquest jurat, i des de llavors no he faltat amb pràcticament els 31 anys de concurs. La universitat i jo en el seu nom s'han realitzat els tastos amb els panells diversificats aquí en l'aula de tast i va començar, crec, fa uns 30 anys ja, que portem aquest caminar conjuntament en aquesta faceta. El fet que hi hagi un concurs i un premi, i amb tots els elaboradors ens ho han dit, facilita la visibilitat. Poder tenir el premi, poder tenir més ventes, també poder ser implantar en els restaurants. Hi ha varietats que s'han lligat amb alguna DO i s'han identificat amb una DO i aquí hi va haver una aposta per als macabeus i dintre del concurs vam crear una categoria de macabeus. Amb els menjars típics de la Mediterrània i el clima fa que sigui ideal per combinar amb la frescor, amb les notes de prat, de flors blanques i flors grogues. Dona una possibilitat d'integrar les qüestions del territori, de tot, de clima, de persones, de geografia, de terra. La varietat macabeu és la varietat majoritària plantada en el territori de la Deo Tarragona i, per tant, té aquesta importància, aquesta influència. A més, és una de les varietats clàssiques de la Deo Tarragona i, per tant, és una de les que produeix vins amb més prestigi i més reconeguts. La varietat macabeu és una varietat que està molt present a tota la DO. Per això la vam agafar com una varietat insígnia nostra. Hem aconseguit tenir el que diem una galeria de macabeus. Cada celler, pràcticament tots en tenim. L'elaborem d'una manera diferent, jove, amb criances, amb un tipus de fustes, amb un altre. I amb l'ajuda de l'Incavi estem fent estudis ja fa 3 anys. L'Estació Enològica de Reus, l'Incavi, conjuntament amb el Consell Regulador de la Deo Tarragona i els cellers i viticultors del territori, estem portant una sèrie de treballs per conèixer el comportament d'aquesta varietat més a fons. Hem fet treballs relatius a la càrrega de poda i la seva resposta en el most i amb el vi. Hem fet treballs també amb la macabeu i les diferents altituds de plantació. I ara, en aquest moment, tenim en marxa un estudi per intentar relacionar la qualitat final del most i del vi de macabeu amb el canvi climàtic, en funció de la sequera, l'estrès hídric, etc. La Fira del Vi és el moment en què veritablement tothom se pot explicar davant d'un públic gran
i la prova és que any darrere d'any és un èxit en participació. I crec que l'important és aquesta faceta de poder explicar al consumidor com es fa el vi, com el pot apreciar. La Fira del Vi de la DO Tarragona és per nosaltres la gran festa de cada any. Comença ja uns dies abans, que es dona amb la gala de premis dels vins que han guanyat el concurs de l'any corresponent. Això ja és un moment de trobada amb tot de professionals del sector, les autoritats que ens recolzen, companys, familiars, és una gran festa. És molt important el contacte directe amb el client, amb el consumidor. Tenim la nostra ruta del vi de la DO Tarragona. Oferim un ventall també d'activitats que poden anar des de tipus cultural, que té en compte la visita al patrimoni, de natura i esport, baixades pel riu Ebre. Intentem donar totes les possibilitats perquè la gent ens vulgui visitar, s'ho passi molt bé i lligui el que és gaudir de la natura, del patrimoni, de la gastronomia i dels vins de la DO Tarragona. El futur s'escriu amb il·lusió i compromís. Noves generacions, identitat, sostenibilitat, exportació, però sempre amb arrels profundes. La DO Tarragona té un territori molt ampli, que vol dir que som diferents, i alhora mantenim tots també unes característiques que són comunes. Estem alineats, estem enfrontant el futur sabent que hem de ser competitius, que hem de fer-nos presents, promocionar-nos i mantenir els nivells de qualitat que en aquest moment jo crec que són molt alts en tots els cellers. Després de 80 anys, nosaltres seguim aquí, per tant tenim les arrels, com la vinya, les tenim ben posades. Hem d'enfocar el futur tenint en compte aquests canvis que hi ha també socials, de consum, de tendències de consum. El que jo demanaria és a totes les persones, començant per les que formem part d'aquesta DO, tinguem en compte aquesta realitat. Els nostres cellers, els vins d'aquí, no solament som els cellers, els empresaris que estem darrere, també hi ha els viticultors, els pagesos, el teixit social, el futur. Demostrem a la gent jove que fent un bon producte podem tenir una economia que ens permet viure i seguir mantenint viu tota aquesta zona nostra. Comptem amb vosaltres per 80 anys més. 80 anys fent camí junts, 80 anys de passió pel vi. Brindem pel que hem sigut, pel que som i pel que serem. Denominació d'origen Tarragona, des de 1945, amb tu.